La meva salut. Donació d'òrgans. Amb la teva targeta sanitària, TSI, i una clau d'accés que et donaran al teu CAP, o bé amb el teu certificat digital, ja pots accedir en línia a la teva salut a lamevasalut.gencat.cat i descobrir que hi pots fer un munt de tràmits, consultes i gestions les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, des d'on vulguis. Cuidar-te és ara molt més fàcil perquè ho tens tot més a mà. Entrar a lamevasalut.gencat.cat ja vol dir també que pots accedir a la secció de voluntats i donacions per gestionar les teves decisions a l'entorn de temes tan cabdals com la donació d'òrgans i les voluntats anticipades. Aquesta és la teva clau si t'has decidit per un dels gestos més generosos que pot fer un ésser humà. Perquè fer-se donant significa donar vida. En aquesta pàgina pots fer-hi constar aquesta decisió, de manera que serà visible a la teva història clínica i, per tant, els professionals de la salut tindran coneixement de la teva voluntat de ser donant. Recorda compartir la teva decisió amb la família i els amics més íntims, perquè ells seran consultats quan arribi el moment i haurien de conèixer la teva voluntat per respectar-la. Des d'aquí, pots descarregar-te el teu carnet de donant per portar-lo sempre a sobre com a testimoni simbòlic del que has decidit. I sempre et serà una ajuda per refermar la teva decisió. Ser donant és sempre una decisió reversible a lamevasalut.gencat.cat i, si t'ho repenses, en qualsevol moment pots desactivar l'opció. A La meva salut pots ser previsor i decidir per quan no puguis decidir. Que com hi entres? És ben fàcil. Sol·licita les teves claus d'accés al teu CAP i descobreix tot el que hi ha al teu abast les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any. Al 061 CatSalut Respon i al canal salut.gencat.cat hi trobaràs tota la informació per accedir-hi. I fixa-t'hi bé, perquè un cop dins d'aquesta eina, lamevasalut.gencat.cat, tu n'ets el protagonista. Ja hi pots participar, gestionar i corresponsabilitzar-te de la teva salut. I ben activament. 061 CatSalut Respon. Cost de la trucada, segons operadora. #Una salut millor. Departament de Salut. Generalitat de Catalunya.